el llop que volia canviar el seu color. Doguian l'Almó i Eleonor Trudier. Hi havia una vegada un llop negre al qui no li agradava el seu color. Pensava que el color negre era un color molt trist. Sovint anava al mirall i deia: No m'agrada gens el color que tinc. Sembla que sigui un llop trist i jo sóc molt alegre. I si canvia de color? Així que el dilluns va decidir pintar-se amb pintura verda. Primer va posar una pota i després l'altra pota, fins que se'n va empastifar tot el cos. Quan se li va secar la pintura verda, va anar al seu mirall a mirar-se i va exclamar: Estic horrorós, sembla una granota gegant. No m'agrada. El dimarts, el llop va decidir vestir-se amb un jersei de color vermell que li havia regalat la seva àvia i uns mitjons també de color vermell. Quan ja era tot de color vermell, va anar al seu mirall i va exclamar: Mare meva, ara semblo el pare Nadal. Aquest color tampoc m'agrada. Era dimecres. El llop cada cop estava més nerviós i va decidir anar a casa del seu amic el pagès i del seu jardí va collir unes roses. De tornada a casa, va cobrir el seu cos amb els pètals de les flors. Quan ja era tot de color rosa, va anar al seu mirall i va dir: Ui! Ara sembla una princesa, de les que sempre van vestides de color rosa. Quin avorriment! No vull ser de color rosa. El dijous, el llop va decidir omplir la banyera d'aigua ben freda per donar-se un bany. L'aigua estava tan gelada que quan va sortir de la banyera era de color blau. Sí. Tremolant, va anar caminant cap al mirall, es va mirar i va exclamar: El blau em queda molt malament. Estic gelat de fred. El divendres, el llop tenia tanta gana que es va menjar un cistell ple de taronja. En acabar, va agafar totes les pells i se les va enganxar acuradament per tot el seu cos. Quan va acabar, va anar al seu mirall i va dir: Quin horror! De prop sembla una pastanaga i de lluny sembla un lleó. No, el color taronja no em queda bé. El dissabte, el llop va decidir sortir de casa seva i se'n va anar a una bassa de fang que hi havia al costat de casa seva. I sabeu què va fer? S'hi va posar a dintre. Quan ja era tot marró, va tornar cap a casa i va dir: Quina pudor! Faig mala olor. He de treure'm el color marró, però ja! El diumenge, el llop va decidir
decidir sortir de casa i anar a buscar plomes. Sí, i de sobte va veure un pau reial. Estava dormint. Es va apropar a poc i va decidir treure-li algunes plomes. El llop es va cobrir tot el seu cos amb les plomes de color del paó reial. Quan va acabar, va anar al seu mirall i va exclamar: ¡Oh! ¡Qué guapo estic, multicolor! Ai, sí que m'agrada. I així com ho pensava ell, també ho pensaven tots els llops i llobes del poble. I és així com quan anava passejant li deien: ¡Qué guapo estàs, llop! Estàs molt bonic. Et queda genial ser multicolor. Un dia al matí, com cada matí, el llop es va aixecar. Es va mirar al seu mirall de prop, de lluny. Es va mirar i no li quedava cap ploma. Se li havien caigut totes. Era una altra vegada de color negre. Es va mirar un altre cop i va dir: Saps què? No vull ser més. Ni verd com una granota, ni vermell com el Pare Noel, ni rosa com una princesa, ni blau com un glaçó, ni taronja com una pastanaga, ni marró, ni multicolor com el pau reial. Estic genial com sóc. Vull ser qui sóc. Un llop negre. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat. Aplaudiu si us ha agradat. Adéu!